Benvinguts a Presentant Impresentables, una secció d'històries en minúscula. Presentem avui el capítol 127. Comencem. Ens trobem a Santiago de Chile. El 4 d'abril de 1900 ha nascut el petit Jorge en el si d'una família composta per gent de categoria, per un metge, el doctor Marcial González, que va fundar la clínica alemana, i per la seva mare, que era una immigrant alemana que es deia Sofia von Marés. Tot i que va emigrar a Xile, venia d'una família noble. El nostre protagonista serà parent del pintor Hans von Marés. El nostre Jorge es va formar primerament al Colegio Nacional i posteriorment va estudiar dret a la Universitat de Xile, on es va graduar al maig de 1932 amb la tesi titulada El problema obrero de Chile. Un cop convertit en un advocat, no va treballar en jutjats ni en plens. Va treballar de la policia local al barri de Ñuñoa a Santiago i va esdevenir alcalde de barri de la mateixa barriada. En aquella època, anys 30, a Alemanya hi havia un moviment impulsat per un exveterà de la Primera Guerra Mundial. Un exveterà amb un escalofó no gaire lluït, no va passar de caporal. Un exveterà que no tenia massa ni ofici ni benefici fora de la milícia. Havia estat a la seva vida civil un paisatgista mediocre. Això sí, parlava molt bé. I es va enrolar en un partit minoritari, anomenat Partit Obrer Alemany. En poc temps va esdevenir líder d'aquest partit i el va convertir en un moviment en auge, i va canviar-li el nom, i el va anomenar Partit Nacional Socialista dels Treballadors. Aquest home s'anomenava Adolf Hitler. Ens trobem vora l'any 1932. Hitler encara no ha arribat al poder, ho farà un any més tard, però ja era bastant conegut, i els moviments d'aquest tipus, nazisme, feixisme, etc., causaven furor. El nostre home es va embuir i va somiar en crear alguna cosa similar. El 5 d'abril de 1932, el nostre protagonista, l'economista Carlos Keller i el militar Francisco Javier Díaz varen fundar el Movimiento Nacional Socialista de Chile. El nostre protagonista va esdevenir molt aviat cap absolut, el Führer xilè, i com a bon moviment d'aquest tipus havia de tenir una tropa d'assalt, les tropes nazistes de asalto, una mena de SA. El Movimiento Nacional Socialista de Chile va penetrar en les universitats, en els sindicats, i a les eleccions de 1937 va aconseguir 3 diputats. El nostre protagonista entre ells. El dia de la presa de possessió hi van haver aldarulls. El nostre home va treure la seva pistola i va disparar un tret. Va ser detingut, però seria alliberat poc després. Un bon començament. Tot i participar des del Congrés en l'elaboració d'algunes lleis, els amiguets del Movimiento Nacional Socialista varen decidir que això que hi hagi eleccions és molt perillós. És millor que el candidat s'imposi per altres mitjans. Per tant, poc abans de les eleccions presidencials del 1938, varen donar un cop d'estat. El pla era molt simple. Ocupar la Casa Central de la Universitat de Chile i la Casa del Seguro Obrero a Santiago per encendre la metxa d'un cop d'estat que havia de portar el poder al general Carlos Ibáñez del Campo. Però la realitat, tossuda com sempre, va tenir altres plans. Els rebels varen quedar ràpidament envoltats per les forces de seguretat i després d'un breu intercanvi de trets varen haver de rendir-se. El desenllaç va ser tràgic. La policia els va afusellar a tots, convertint-se aquell episodi en una de les pàgines més fosques de la història política xilena. El nostre protagonista va ser assenyalat com a inspirador del moviment i va ser detingut i empresonat mentre la seva aventura nacionalsocialista s'esfondrava literalment a trets. Tanmateix, en política, la mort mai és definitiva. Amb el temps i els canvis de govern, el vent va tornar a bufar en el seu favor. Pocs mesos després de la matança, amb l'arribada a la presidència de Pedro Aguirre Cerdá, el candidat del Frente Popular, els presidents del moviment varen ser indultats. El nostre protagonista va sortir de la presó més convençut de mai de la seva pròpia missió històrica. Si la revolució armada havia fracassat, calia reinventar-se. El nostre home es disposava a fer canvis en l'organització. El 1941, el Movimiento Nacional Socialista de Chile va canviar de nom i es va convertir en la Vanguardia Popular Socialista. Calien nous vents, noves ideologies. El nazisme estava immers en la Segona Guerra Mundial. El nou partit, hereu del Movimiento Nacional Socialista, es va convertir en un partit antifeixista. El nostre home, ara convertit en un ardent antifeixista d'idees molt sòlides, va tornar al joc de la política, defensant les seves idees contra aquella colla de fanàtics feixistes que admiraven a Hitler, colla de fatxes. Els rivals polítics cal vèncer-los amb arguments, amb la raó. Les pistoles són una raó. El problema és que tant ell i el seu nou grup, com els antics nacionalsocialistes xilens i algun altre partit radical,
també tenien com a argument aquest aparell que escopia bales. Ens trobem vora l'any 1942. Els insolents nacionalsocialistes ens estan buscant les pessigolles. El nostre protagonista, que no separa amb la de la seva estimada pistola, es disposa, juntament amb uns companys, a instruir aquests fatxes amb la raó de les bales, quan apareixen els esguerracries de la policia. Amb lo bé que ens ho estàvem passant, la policia va voler detenir, entre d'altres, el nostre home, el qual no estava disposat a vendre barata la seva detenció. Què s'han cregut aquests? Pel fet de portar un uniforme m'han d'intimidar? Violència policial! El nostre home va disparar diverses vegades contra la policia. De tota manera, al final va ser reduït i tancat en un centre psiquiàtric. Ens trobem a finals del 1944. El nostre protagonista ja ha sortit al carrer, però està descontent amb la gestió del govern de Xile. Aquest president, Juan Antonio Ríos, és un incompetent, en contacte amb 7 elements, però va planejar donar un cop d'estat. De tota manera, el Servei d'Intel·ligència d'Anglaterra va informar el govern dels preparatius. Aquest va sol·licitar ajuda i un vaixell de guerra va presentar-se davant de Valparaíso, desbaratant qualsevol conspiració. Ens trobem a mitjans dels anys 40. El partit antifeixista del nostre protagonista ha entrat de ple en un període de decadència. Cada cop té menys afiliats i menys ressò. Aquest període va durar fins a finals dels anys 40, en el qual el partit va desaparèixer. Us creieu que això va significar la fi política del nostre protagonista? En absolut. Com deia Groucho Marx, aquests són els meus principis, i si no t'agraden, en tinc d'altres. Així, el 1948, el nostre ex-nazi i ex-antinazi va deixar l'avantguàrdia popular socialista i es va afiliar al Partit Liberal. És clar que sí, a Xile li cal ordre, pau i llei. Han quedat enrere els temps de les derives esbojarrades, nazis, antinazis, res, la gent evoluciona. Ara és temps de treballar pel país des de l'ordre, el coneixement i la moderació. El nostre protagonista va esdevenir secretari general del Partit Liberal el 1950, i això no va ser comprès pels estrets de ment dels seus excompanys, nazis i antinazis. Aquesta és la creu dels grans homes d'estat, les incomprensions. El nostre home va donar un nou impuls, una nova orientació al partit. No obstant, molta gent no creia en un home que havia canviat de jaqueta ja 3 vegades. Va haver-hi dissensions en el si del partit. Hi havia diverses corrents crítiques amb la gestió del nostre home dintre del Partit Liberal. De tota manera, el nostre home ja tenia al cap altres fites. Potser ja és hora de sortir de la política. El 1952 va esdevenir gerent de l'empresa Construcciones González Bonmarés i companyia. Ja des d'aleshores, les principals energies i preocupacions varen ser focalitzades cap a l'empresa que regentava. El partit i la política cada cop li importaven menys i cada cop hi dedicava menys temps, fins que el 1958 va dimitir del seu lloc de secretari general en desacord amb la voluntat de la majoria del partit de donar suport a la candidatura de Jorge Alessandri, un independent d'ideologia propera al partit, però extern. El nostre protagonista, després d'haver estat nazi, antinazi i liberal, només li va faltar ser comunista. Malauradament, el temps se li acabà el 14 de març de 1962, quan va morir discretament a l'Hospital José Joaquín de Aguirre de Santiago de Xile. La política xilena va perdre un camaleó i els cementiris van guanyar un mort discret. En fi. I fins aquí el capítol d'avui. Esperant que us hagi agradat, ens acomiadem fins al proper presentable. Adéu-siau!